FAES adverteix que l'increment del salari mínim interprofessional és un cost inassumible per a les micropimes. Dispositiu especial de la policia local de Gandia per la coincidència d'una carrera ciclista i la cavalcada de falles. Un dia més seguim en reaccions a la comarca a la pujada aprovada de 1.080 euros del salari mínim interprofessional. Avui veiem l'assumpte des de la perspectiva empresarial, en concret a través del suís del president de la Federació d'Associacions Empresarials de la SAFOR, Juan Pablo Tur. El president de la patronal comarcal recorda que aquesta ja és la cinquena pujada del salari mínim en els últims cinc anys i que s'ha incrementat un 47% en aquest període. El representant dels empresaris planteja que les pujades dels costos laborals són inassumibles per a moltes micropimes, que no tenen més remei que traslladar al consumidor final este encariment del producte o servei que presten. En definitiva, manté tur la tesi que l'augment dels salaris té una repercussió negativa en el nombre de contractes que es realicen. Juan Pablo Tur dona més una altra clau. L'increment de salari suposa per a l'Estat recaptar més impostos dels treballadors i de les empreses a través del 37% que es dedica a la seguretat social. El president de FAES conclou a més en que la pujada del salari mínim interprofessional es produeix en un grup de treballs en què més ràpidament es poden implementar millores de tall digital o d'automatització, per la qual cosa els empresaris poden considerar més viable optar per esta línia de modernització abans que mantenir unes certes ocupacions. La ciutat acull este diumenge dos grans esdeveniments importants que obligaran a modificar tant la circulació en algunes vies del nucli urbà com les zones d'estacionament. Eixe dia es concentraran a Gandia a l'última etapa de la volta ciclista femenina a la comunitat valenciana i la cavalcada de Falles. Per això s'ha establit un dispositiu especial de trànsit per part de la policia local, ja que l'arribada a meta de la carrera ciclista situada en l'avinguda República Argentina està prevista a les 14 hores. Pel muntatge logístic d'aquest esdeveniment esportiu en la línia de meta i el podi en eixe punt estarà prohibit l'estacionament des de les 12 hores del dissabte en la zona afectada de República Argentina, així com el tram entre el carrer Pinet i la plaça Benasser. De la mateixa manera, la circulació estarà prohibida en República Argentina des de Calderón de la Barca fins a la rotonda d'accés a Gandia des de les 9 del matí de diumenge. Segons ha informat la policia local, la resta d'accessos a la zona de Meta es tancaran abans de l'arribada sobre les 13 hores, una vegada passe la bandera roja de la carrera. A tot això ja saben que a partir de les 10 hores serà la cavalcada fallera, el que suposarà també limitacions d'estacionament en un tram de República Argentina, així com en el passeig de les Germanies. El comissari principal cap de la policia local ha tranquil·litzat el col·lectiu faller i ha assegurat que podran deixar les seues carrosses sense problemes. Martínez Espasa també considera que hi ha un test prudencial perquè tot estiga coordinat per part del dispositiu policial i tots dos esdeveniments es realitzen amb total normalitat. Descomptes de fins a un 50% en prendes de cerimònia. És el que podem trobar este cap de setmana en Fira Mercat Gandia a Maulet Cerimònia per acudir a aquests actes especials, siguen bodes, comunions o una data assenyalada per a nosaltres. Hem estat en la inauguració per a mostrar-los el que podran trobar en este aulet de cerimònia amb grans oportunitats dissabte tot el dia i diumenge pel matí. És que jo crec que estàs interessant, no? Perquè tots ara ja n'hi ha molts events, no? I la gent, doncs, pues, agrada. I com no ens agrada repetir, si pues, sí, comprem roba o ben preu, doncs, pues, encara que la gastem una volta o dos, no ens no no sap mal, no? I així l'any que ve tornem a comprar. Prendes d'alta qualitat, amb preu més que rebaixat. Ahora que ya estamos recibiendo la nueva colección ofertamos a todas nuestras clientas si tienen algún evento para esta primavera alguna boda comunión o lo que sea pues las piezas con la misma calidad que ofrecemos siempre en nuestra boutique pero pues a mitad de precio incluso menos de mitad de precio. yo el que fache un pocket eh, lo que es scrap vale ah. es decoración, en papel, facha álbums de, de fotos fach eh, libres de firmes para bodas comuniones para cualquier cosa muy variado en diseños un poco más clásicos pero con muchísimo estilo eh, modelos muy románticos también sí. con mucho mucho estilo de, de rosa clara de María alegría bueno Grandes Marta, firmas. Grandes firmas que tenemos en exclusiva, sí. como no podía ser en las la comuniones Son 100 años este año. Sí, eso iba a decir 100 años, 100 años que años. ya quisieran claro, más de cuatro aguantar 100 años sí, sí. y seguir al nivel en el que, en el que estáis. Intente, lo intentamos, lo intentamos, intentamos, mantener la calidad. Para ellos también, bastante Hombre, buenos, Claro, aquí sí, tenemos, ¿no? cosas muy Marineros actuales. Marineros actuales. actuales, aquel que vemos allí en lino. Vaquero claro. con cremallera, como podéis ver. Tenemos cuatro maniquís vestidos, Ajá. vale, que son los que tenemos actualmente con el mostrario de la campaña 2023. Ah, ya tenemos un adelanto. Un adelanto. Y sabéis lo que me ha dejado hacer el representante? Dime. Ponerlos a precio de mostrario. ¡Wow! Fantástico. Ah, es todo un vestido, detalle entonces, y una oportunidad. Hay de campaña del 2023. Uno, dos. 3 i el que tenim en a l'entrada. Com eh, pues, sí, que anem a la volta, ens fixarem en aquell... Que venen corrents, aquestes talletes 36, que és el mostrari. Ja pues saben, estan allà obertes, estan divendres <laughs> tot el dia, dissabte tot el dia, diumenge primari, però quan abans millor, perquè estan les talles contadetes. Estem a 110 de les eleccions municipals i mentre alguns partits ja tenen els seus candidats hi ha altres formacions que busquen tindre un lloc en aquest procés electoral. La facció de Josep Alandete i aquells que li van donar el seu suport en la campanya pro primàries de Compromís Gandia sembla que tenen intenció de participar en esta campanya electoral i podrien estar negociant suports per a sumar forces. Encara que de manera oficial es mantenen callats, són moltes les pistes que indiquen esta possibilitat, amb frases en xarxes socials que apunten al fet que alguna cosa s'està gestant. I és que encara hi ha temps perquè fins als primers dies del mes d'abril està obert el termini per a presentar una llista electoral i concórrer als comissos locals del pròxim 28 de maig. Els descontents de compromís entre els quals es troben la regidora d'Educació en la passada legislatura, Laura Morant, així com els edits de polítiques econòmiques, Ferran Martínez o Vicenta Ferrer, han defensat l'endet este temps i ara sembla que s'està gestant una nova plataforma política de la qual també s'apunta la possibilitat que entraren a formar part Esvers o Esquerra Republicana. De fet, fa uns dies Laura Morán parlava de sumar per a un projecte progressista a Gandia on tinga cabuda tothom i citava a Esquerra, Esvers, a l'Andete i una part important de compromís. La publicació en xarxes concloïa amb la frase «A per la suma», tal vegada darrere d'aquestes afirmacions pot estar el naixement a Gandia de sumar, la plataforma política d'esquerres que representa Yolanda Díaz, l'actual ministra de Treball. El candidat a l'alcaldia de Gandia del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, ha comparegut davant dels mitjans de comunicació a les portes de la residència de la tercera edat de Gandia per a denunciar la falta de places públiques d'aquest tipus a la ciutat. Moragues ha realitzat una comparació. Les 89 places en residències públiques o concertades en les quals compta Gandia enfront de les més de 900 disponibles a Torrent. Si vemos las plazas públicas en residencia de mayores en la ciudad de Gandía, apenas son 89, 52 aquí y también la residencia que es concertada, María Inmaculada. Eso sale a que hay una plaza pública cada mil habitantes en Gandía. Y nos preguntaremos, ¿eso es normal? Pues vamos a compararlo con otras ciudades. Por ejemplo, una ciudad de población parecida a Gandía, Torrent. En Torrent hi 903 plazes públiques en residència de majors. Moraguesa ha estat acompanyat en la seua denúncia per la diputada autonòmica Elena Bastidas i els diputats del Congrés Òscar Gamazo i Belén es els que han criticat l'incompliment del govern autonòmic del pla convivint a Gandia, les dificultats que troben els matxos per a tramitar la seua jubilació o la necessitat d'augmentar el nombre de places hoteleres per al programa de l'insert. En la ciudad de Gandía, concretamente, como les decía, han sido cuatro actuaciones solicitadas al Gobierno de la Generalitat durante estos cuatro años. De las cuatro peticiones de mayores, discapacidad, salud mental, solo ha sido atendida tan solo una, un centro de personas con discapacidad o diversidad funcional, como se les quiera llamar. Un dato, desde los últimos dos años con el Gobierno de Sánchez, el plazo para tramitar una jubilación se ha multiplicado por cinco, es decir, el tiempo de espera es interminable. Creemos que se está haciendo una mala gestión del inserso. Hay que escuchar a los hoteleros en lugar de, como hace la ministra Velarra, criticar todos los días a empresarios. Lo que hay que hacer es escucharlos, escuchar sus necesidades. Y en la línea de lo que se necesita en el inserso, desde luego hacen falta plazas, hace falta oferta de plazas hoteleras. L'Ajuntament d'Oliva ha sol·licitat al Ministeri la transferència de la titularitat estatal de la Nacional 332 al seu pas per la ciutat per a que siga considerada de domini municipal. La petició s'emmarca en el context de la finalització de les obres de la connexió sud d'Oliva, que alliberaran esta localitat del trànsit procedent de la xarxa viària nacional, que fins ara passa per l'interior del municipi. L'acord que confia a poder signar el consistori per a que este tram passi a ser declarat biurbana inclou a més un contracte d'execució de millores i acondicionament de l'antiga carretera per a que tinga la nova funcionalitat d'acollir únicament el trànsit normal d'esta ciutat. La idea és treballar per a aconseguir en esta artèria reformada una mobilitat sostenible i més adequada des del punt de vista tècnic i econòmic, en definitiva, més humanitzada. Música i solidaritat es donen de nou la mà a Gandia per a lluitar per una bona causa. En este cas, per apostar per l'educació en països més desenvolupats i aportar un gran d'arena més per a l'escola maternelle a la ciutat cameronesa de Llagogua. Serà gràcies al pròxim festival de cors de la Safor organitzat per la ONG Global Món i el Rotary Club Gandia Ducal el dissabte 25 de febrer a les 19 hores. A l'escenari del Teatre Serrano es pujaran fins a 11 corals que de manera altruista participaran en aquest esdeveniment musical que compta també amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia. Les entrades al preu de 5 euros es poden adquirir ja en les oficines de Global Món de la Ciutat i en Viatges Gandia, però també el mateix dia del concert en el Teatre Serrano. De la mateixa manera, tots aquells que vulguin col·laborar poden fer-ho a través de la fila Saro. El Consistori de Gandia se suma a esta iniciativa ja que sempre ha col·laborat en l'execució de diversos projectes d'Àfrica, Amèrica Llatina, Àsia i Europa. La regidora delegada de Cooperació, Lidu Vinagil, ha destacat eixa implicació de l'Ajuntament durant anys a través del 0,7% que ha permès la construcció d'escoles tant a Camerun com al Txat. Gandia ha col·laborat durant molts anys a través del 07 eh, en moltíssims projectes i escoles, que jo vaig estar en xat i camerú inaugurant entre eh, en tres, tres, en tres, dues vegades, i, i per tant sempre sigo, aquestes totes les escoles i aquests projectes pues, doncs sortien del 07 que l'Ajuntament aportava tots els anys. El president de Global Món Espanya, José Luis Ferrer, ha animat a tots a continuar treballant per a crear un món més just d'amor i de pau. Per part seua, des del Rotary Club Gandia Ducal, la seva presidenta Amparo Miret ha explicat tots els projectes en els que estan treballant. I n'hi ha unes necessitats bàsiques que tenen que ser les primeres, com és l'escolarització, com és la salut, com és el, el, el minxar, com és el tindre una capacitat de, de treball i de, i, de, i de poder avançar en millorar les condicions de vida eh, fem projectes mundials entre la polio, que s'ha erradicat gràcies al Rotary. Eh, tot el que diu ell de nosaltres eh, fomentem l'educació, promovem la pau, enfermeta, eh, accés a l'aigua salubre i saneament, tot, tot entra dins de en la idea del Rotary.